Col·lectius en xarxa. Diversitat i visibilitat en format podcast. Doncs tornem a ser aquí amb un nou Col·lectius en xarxa. Lluís Rodríguez Lao, què tal, com estàs? Què tal, Manel Ferrer? Molt bé, amb moltes ganes de tornar a compartir una estona de ràdio, de podcast, d'ones amb els nostres oients. I és que en el programa d'avui, de fet, en la resta de programes, hem parlat molts cops de maternitat, de paternitat i de variants que poden haver-hi també de tipus de famílies. I tant, i tant. O sigui, aquest camp l'hem cobert bastant. Però certament mai ens hem plantejat la no maternitat o paternitat, i avui ens proposem encetar aquest meló i conèixer si darrere de tot plegat hi ha una pressió social i un seguit d'estigmes que hem de derivar. De tot plegat en parlarem amb la Raquel García, autora del llibre No soy madre, vivir la no maternidad en plenitud. Però abans, Lluís, hem de dir que ens ho vam passar molt bé l'altre dia. Home, la festa de tots colors de Mataró, va ser meravellós. Estava a petar. Estava molt bé. Va ser molt divertit. Sí, va ser molt divertit. Havia jocs, havia de tot. És que ens vam passar un bingo musical, que ens vam estar trencant el cap allà a veure què havíem de fer. Com ho havíem de fer. Divertidíssim. Però molt divertit. Que en facin més, no? Demanem des d'aquí. Jo demano que un cop al mes, mínim, no? Ostres, facin una festa dels colors. Molt bé, seria perquè estem molt a propet i vam veure molta gent jove, que això vol dir que hi ha un bon estat de salut del col·lectiu, del món de la festa. Sí. Una festa molt sana, no? Molt divertida, gent simpaticíssima. Un espai molt segur. Exacte, molt xulo. Per tant, convidadíssims, tant de bo, a una altra nova festa que ens ho vam passar molt bé. Dit això, Lluís, va, anem a encetar el programa. Avui, al Col·lectius en xarxa No soc mare. Comença el Col·lectius en xarxa amb Lluís Rodríguez Lago i Manel Ferrer. I és que desconeixem si realment, Lluís, existeix un instint maternal o almenys si es manifesta com ens diuen, no? Com aquest clic que fa les persones gestants cada cop i volta, doncs diuen, escolta, tinc la necessitat de procrear, de ser mare, no? Procrear com a concepte, a vegades com una cosa, però com allò que se t'encén com una bombeta i dius, ha de ser ara. A tu t'ha passat? A mi, de ser pare... Veus, mira, a mi m'agradaria ser pare, però no m'ha passat res biològicament que digui, és el moment. Clar, tampoc em podria passar exactament res. Però és com un pla de futur, no? Tu has sentit com una crida? Sí, jo he fet alt i baixos amb aquesta crida. Però ara estic en un moment més baixet, però sí, jo ho he sentit fortament, diríem. Doncs avui en parlarem. El que sí que és cert és que en els darrers estudis diuen, atenció, que el 10% de les dones espanyoles han decidit no ser mares. Una xifra que també preveuen que a poc vagi també en augment. Col·lectius en xarxa. El programa queer de la xarxa que vol fer-te reflexionar sobre tot allò que algun cop t'has preguntat. I com ens agrada, Lluís, quan tenim els convidats, en aquest cas convidada aquí a l'estudi a propet nostre, perquè això, doncs, escolta, fa més caliu. Avui ens acompanya per parlar d'aquest tema la Raquel García, autora del llibre No soy madre, vivir la no maternidad en plenitud, i amb ella xerrarem sobre aquesta realitat i coneixerem també el seu cas concret. Per tant, la saludem. Com està, Raquel? Benvinida. Què tal? Hola, bona tarda, com esteu? Molt bé, gràcies per acompanyar-nos avui en el programa. La primera pregunta que et fem és la que ens fèiem nosaltres, una mica per sobre. Existeix aquest instint maternal? Tu el vas sentir en un moment de dir, haig de ser mare, és el moment? És una bona pregunta, perquè en el meu llibre parlo d'això i hi ha com molts estudis que diuen que no existeix. Llavors, bueno, ja si ho llegiu ja ho veureu, però en principi jo sí que creia que tenia aquest instint maternal, però crec que era alguna més mental, més ha de ser, de fer-ho, és l'hora, no? No era tan físic. Més promogut potser per l'entorn, la societat, no? Sí. Perquè crec que aquest instint que diuen, si fos, tothom ho tindria, totes les dones ho tindrien, i no és així. Perquè els instints són, no és... No, la por, aquestes coses, no? Sí. Llavors és una bona pregunta aquesta. Sí. Carai, escolta'm, amb tot això que ens explicaves ara, amb aquest instint maternal, explica'ns una mica i posa'ns una mica en context. En el teu cas, vas voler ser mare en un moment concret? Des de sempre has dit, no m'interessa el tema de ser mare. Per quin pas vas anar passant? Com va ser la teva vida? Per quin va ser el teu procés? Doncs jo quan era ben joveneta, uns 20 anys o així, mai havia pensat en ser mare. Jo disfrutava de la vida, feia les meves coses, feia esport, feia moltes coses. I no va ser fins que vaig començar a treballar en una escola, que hi havia moltes mares i nens, que allà és on vaig pensar que volia ser mare, que ja tenia uns 30 i pico ja. I va ser perquè totes se quedaven embarassades,
tot era nens, i era com fins i tot les meves companyes, i era com jo la rara, no? La que no tenia fills. D'acord. I què va passar perquè de cop i volta, doncs diguessis, no haig de ser mare? Bueno, el que va passar és que vaig passar per molts processos d'in vitro, moltes també de forma natural, i no em quedava, fins que ja vam decidir la meva parella i jo que ja estava bé, que ja s'ha acabat, perquè llavors estàs enfocant la teva vida només en això i ja no hi ha res més, ja no disfrutes de res. És veritat que el procés de quedar-se embarassada, a més, si intervenen també, bueno, és veritat, és el que jo he sentit en el meu entorn també, no? Si intervenen també processos com l'in vitro, així, acaben centrant en aquests moments molt la vida, no?, de les persones que hi estan implicades en el procés, i potser cada cop que hi ha una mala notícia o un embaràs que no es porta a terme, la sensació acaba sent molt frustrant, no? Sí, és molt frustrant, molt dolorós, i també crea molts conflictes a la parella, perquè, clar, és complicat, no? Tot el que has de viure, tots els medicaments que has de prendre, sobretot la dona, no?, que és la que t'has de punxar i et canvien les hormones, tot és bastant complicat. Sí. I en el cas que decideixis ser mare en parella, també això afecta en el món de la parella, la relació de la parella, en el vincle que hi ha amb l'altra persona? Perquè, clar, al final també és un desig compartit, o hauria de ser-ho, no?, un desig compartit. Sí, el que passa és que cada un va en diferents moments, no? Perquè potser jo hi ha un moment que tenia moltes ganes, ell ja no tenia. No anaven sempre a la mateixa, no? Perquè ell ja estava més cansat que jo del tema, i llavors crea molts problemes. De fet, vam anar a teràpia de parella. A causa d'aquesta situació. Sí. Bueno, clar, el no estar alineats al 100% en un tema, en qualsevol tema, és una qüestió bastant comú, no? En general, les parelles no tenen per què compartir tempos, a vegades, no? Sí, i cadascú té la seva manera emocionalment d'afrontar les coses. Sí. Clar, amb tot això, i també ens parlaves al principi, Raquel, de la resta, no?, d'amigues, de companyes de feina, de l'entorn, que segurament de manera involuntària, però sí que es va creant com una pressió social, no?, que hi ha una regla no escrita en ningú lloc, però que tothom segueix, que és el fet que la finalitat per sentir-te realitzada és ser mare. Doncs sí, jo això ho he sentit molt, i he sentit un buit que realment no havia sentit mai, un buit molt dolorós. I jo deia, però per què sento això si jo tinc una vida molt plena? Faig moltes coses que m'agraden, disfruto molt, soc alegre, tothom ho diu que soc molt positiva. Llavors jo deia, bueno, per què em sento tan malament? I va ser després reflexionant que em vaig donar compte que era això, no? Aquesta idea de que estar complerta, has de ser mare per estar complerta. A mi em sembla bastant paradoxal, no?, que a aquestes alçades, però ho vist també de prop per amigues, no?, que a aquestes alçades estiguem buscant o creiem que la dona ha de ser, es completarà, no?, quan acabi en aquest procés de maternitat. Em sembla com... crida bastant l'atenció. Sí que crida. A més, hi ha gent que m'ha preguntat, és veritat que això existeix? Perquè no s'ho han plantejat o no ho han viscut. I jo els he explicat, doncs sí, jo ho he sentit, però ja després d'haver passat tot el procés i he reflexionat. És per això que he escrit el llibre, perquè he fet les meves reflexions sobre el tema, sobre la pressió social, que sembla que està, però està molt sutil. Soterrada. Sí, inconscient, no? Són petits comentaris, no? Sí. O petites, que sense mala intenció segurament, a vegades. Sí, però inclús tinc un capítol que parlo de testimonis i cadascun explica les seves vivències, i hi ha moltes anècdotes de preguntes molt indiscretes o preguntes que no venen al lloc. Què pregunten, per exemple, Raquel? No en el teu cas, sinó amb tota la feina que has fet de documentació per al llibre. Quines preguntes fa la gent? Està bé parlar-ne d'això, perquè a vegades no som conscients o no estem del tot sensibilitzats amb segons quins temes. Que segur que no hi ha una mala intenció, no? Lluís darrere, però ho fem. Però està bé saber quines preguntes no procedeixen. Jo crec que aquesta pregunta no l'haurien de fer mai. D'acord.
perquè no sabem en quin procés està aquella persona. Potser just acaba de fer no sé quantes in vitros. La pregunta de quan et vols quedar embarassada, sí, no? això, perdó, que no t'he dit quina pregunta era. La pregunta, per exemple, és, tens fills? És una pregunta molt normal. Pues, potser no pues igual no té fills, però és perquè no ha pogut o li han passat coses. I és una pregunta que és com la teva vida només és important si tinc fills? Aquesta seria una. O altra és, ai, a veure quan ens doneu una sorpresa. Això ho he escoltat molt. Quina sorpresa, no? És com... Per què t'haig de sorprendre, no? Sí. I a més, a mi, per exemple, me l'han fet aquesta. I just després d'haver passat per tot això, i m'he sentit fatal. Ganes de plorar i tot era com... I veus, comentaris. Tu ja has complert, ja tens 3 fills, i tu et quedes, pues jo no he complert encara. Coses així molt fortes. Que dius, pues jo no he complert i em sembla que ja no ho faré, no? Col·lectius en xarxa. Segueix-nos a les xarxes socials i a les principals plataformes de podcast. Seguim endavant amb aquestes reflexions, Lluís, no? A vegades tot va, ho veiem en els programes que fem, que moltes vegades va d'expectatives que genera també la societat al voltant de quin paper ens col·loca cadascú, no? I és veritat, no?, que es poden donar aquestes preguntes, no directament cap a tu, com ens deies tu ara, sinó cap a l'entorn i fer sentir malament als altres, evidentment, sí. I de fet també suposo, Raquel, ens ho diràs millor tu, però no sé si també arriba un moment que et sents com obligada a verbalitzar que no vols ser mare. Perquè, o sigui, has de donar una resposta a aquella pregunta incòmoda, no? Fins i tot d'haver d'explicar, i potser no vols explicar-ho perquè per tu doncs, no és una prioritat o no ha pogut ser o no van bé les coses per ser-ho i per tant no has de per què explicar-ho, no? Sí, en principi no hauríem de justificar ni d'explicar res, però sí que a vegades és com sents que has d'explicar coses i encara és pitjor, no? Perquè, clar, són coses molt íntimes, són processos que has passat malament. Inclús les testimonis que tinc al llibre també expliquen coses d'això, no? Alguna que s'ha justificat. O hi ha inclús alguna que diu que no li agraden els nens i ja està. I llavors tothom calla. Ja no pregunten res més. Que inclús això està mal vist. Que algú digui que no li agraden els nens està mal vist. És com la rara, no? Perquè, escolta, perquè no t'agraden els nens? Si és dona i tens instint maternal. Clar, és tot... Una mica, perdona, Manel, és el sortir de l'armari de les dones, no? Sí. És com el... de les dones, en el sentit de ser mares, no? És com a l'haver-se de justificar, haver de donar explicacions o a l'haver de provocar fins i tot una conversa al voltant d'aquest tema, com per dir, mira, és això, ja està, deixeu-me tranquil·la. Que ens porta de nou, Lluís, en els sopars aquests de Nadal, que tanta referència hem fet nosaltres, no? Que tens el típic, ja sé que a vegades carreguem sempre contra el cunyat pesat, però és veritat que ens va molt bé com a exemple, no? En un sopar tens l'obligació amb la teva pròpia família de donar unes explicacions o d'intentar evitar unes preguntes o d'haver d'explicar una cosa, una realitat, per evitar que es facin segons quins comentaris, no? O com aquests, ara estàvem fora de micro parlant amb el Lluís, amb aquest de se te va passar el arroz, no? Ostres, això és molt heavy. Això diuen molt, I a més com una broma. I és com... I potser tu estàs realment amb aquest tic-tac, no?, del rellotge, que dius... Pues és que és veritat, no? Sí. Però clar, és un canvi de xip perquè segurament no se't passa l'arròs, sinó que tu ja tens l'arròs més que fet. És a dir, per mi no és una prioritat, no?, ser mare, per tant, em sento realitzat doncs, amb altres coses, no ho sé, potser amb la meva parella, amb la meva feina, amb algun projecte personal o alguna meta personal que no té res a veure amb el fet de ser mare, no? O sigui, que és, al final és l'objectiu on el tingui cadascú, no? Sí. Però jo tot això no ho havia pensat abans, i ara sí que reflexiono i dic, ostres, doncs jo soc el que soc i soc molt plena en el que faig i faig moltes coses, ajudo a molta gent també, que això també ho pots fer perquè com que no tens fills, pots donar molt més als altres. Que això no es parla, però totes les dones que surten al meu llibre donen moltíssim a la societat. Llavors això també és de molt de valor. I encara que no ho fessin, no? Encara que no ho fessin, però em sembla un bon argument, però tampoc aquesta sensació d'haver de justificar-se amb la necessitat de dir, mira, jo no ho faré a casa meva, però us ofereixo tot això que jo sé. No, més que res surt natural, no? No és que ho facin
canviar una cosa per l'altra, però sí que és veritat que, bueno, al no tenir fills pots enfocar-te en altres coses. I llavors, tu fas tot aquest procés, en el procés d'aquesta entrevista tu has dit durant el moment no podia, no tenia potser aquesta capacitat d'anàlisi sobre la meva situació, però després sí que ho he pogut fer, i decideixes fer un llibre. Com és aquest procés també? Doncs, en principi jo mai havia pensat d'escriure un llibre i va ser de sobte que quan vaig passar tot això tenia moltes coses a explicar, molts sentiments, moltes emocions que dir, perquè sí que hi ha moltes persones que també senten tot això i no saben, no?, ni com manegar-ho. I jo vaig pensar, doncs un llibre estaria molt, molt xulo. Però va ser més per mi, en principi. És a dir, com un treball intern, no? Sí, gairebé. Com terapèutic, perquè cada capítol m'anava portant a un lloc, a un moment, a un procés. Inclús he plorat, no?, escrivint, que és molt... Vaig quedar al·lucinada, no? Ostres, estic plorant mentre escric això. És com que vaig treure tot. I llavors em vaig apuntar a un curs que era Escriu el teu primer llibre i em van ajudar com a organitzar els capítols i va ser això i començar. De fet, ha sigut ràpid, ho he fet ràpid. Ja. Quin ha estat el procés, el temps que hi has dedicat? Doncs mira, vaig començar aquest juliol. Déu-n'hi-do. Sí, i era com... Em ficava i estava immersa en l'escriptura, una cosa que no coneixia de mi. Sí. Déu-n'hi-do. Molt bonic. Raquel, em parlaves l'altre cop que ens vam veure, em deies que inclús hi ha com un grup de dones, no?, que justament defensen la non-maternitat, no? O sigui, existeix com una associació, no sé si és una associació o una entitat, però que justament defensa això, no?, aquest motiu. Sí, es diu Nomo i són No Mother. Va sortir a Amèrica, però bueno, ara ja s'està promovent i són dones són empoderades que diuen que no volen ser mares i ho reivindiquen. I també ajuden a dones que no han pogut, també donen suport a dones que no han pogut ser mares i volen entendre que són valioses per ser dones només. Creus que la societat encara, que l'hem fet moltes vegades aquesta pregunta, però creus que la societat encara premia la família tradicional, la família estàndard, és a dir, el pare, la mare i les dues criatures? Sí, totalment. Sí. Ho notes, això, Ho noto. Sí. En què ho pots notar, per exemple, no sé si a l'hora de l'oci, d'anar a un restaurant, d'anar al cinema, d'anar, no sé, a algun lloc, què notes cap al fet de que hi hagi una família de 4 o 5, socialment és millor que una parella que està sola? Doncs realment no sé si ho noto a fora, però sí que ho he notat molt en el que és la publicitat, els mitjans, una mica així més que fora. Ho he notat més per la així. publicitat, Sí, sobretot mares i... Bueno, clar, en aquest cas jo m'he fixat més, no? Sí, clar. El que és mare i fill, en braços, o pare, mare i fill, com aquesta idea bucòlica, no?, de família. De fet, ho pensava, Lluís, ara amb els anuncis, hi ha molts anuncis, però estic pensant en anuncis de creuers i de viatges i vacances, que surt el pare, la mare i els dos nens, i fins i tot catàlegs de roba d'això, de platja o de muntanya, que surt el referent del pare amb els nens i la mare, sí. Bueno, és aquesta idea del que és representatiu i del que no, que a vegades la publicitat se'n fa ressò i dibuixa, no, una idea del que espera també de nosaltres i això també contribueix a que després es produeixin converses com les que estem dient que no s'han de produir. I tant, sí. Doncs avui estem coneixent moltíssimes coses, una realitat que travessa aquest llibre que ens has vingut a presentar, Raquel, que ja està a la venda, és a dir, qualsevol persona que vulgui comprar-lo el pot adquirir ja, si vol, Sí, ja està a Amazon. Si posen No soy madre, ja li surt el llibre. Amb aquests testimonis, amb quanta gent has parlat? Suposo que tu també ens parlaves d'aquesta feina interna teva, no?, d'escriure, que deies, he plorat escrivint aquesta part del llibre, però amb quantes altres dones vas parlar tu per acabar composant el llibre? Doncs vaig entrevistar com unes 11, així ho dic de memòria, però em vaig adonar que n'hi havia moltes més al meu voltant, només al meu voltant, amb la qual vol dir que n'hi ha moltes i que no estan visibilitzades. Llavors hagués pogut entrevistar com més de 20, però ja no em cabia en el capítol. Per tant, això demostra, Lluís, que és una realitat que tenim molt a prop. Clar, tu parlaves d'un percentatge que és el 10%, em sembla un percentatge curiós, però tu creus que en aquest procés, no?, que has fet d'investigació, creus que hi ha una generació
potser més jove, que està entenent o que està sentint-se més empoderada o que té més referents de persones com tu que les estan ajudant en aquest camí de sentir-se o de sentir-nos valuosos sense haver de complir amb les expectatives del que espera nosaltres la societat? Jo crec que sí, que les noves generacions ja tenen una altra mentalitat, perquè jo soc d'entre els 40 i 50 i sí que nosaltres tenim aquesta realitat de pressió. Totes les que he parlat, totes diuen que sí. Però jo crec que les noves generacions ja no ho sentiran igual. Doncs jo crec que és molt interessant, de fet, amb aquesta xifra que donàvem al principi del programa, que dèiem aquests 10% de dones espanyoles que manifestaven lliurement el fet de no voler ser mares. Creus que les noves generacions tenen ja altres objectius? Perquè segurament, ara ho pensava, per exemple, en aquests dies acaba Cuéntame, no? I jo tinc justament com aquell exemple, no?, de tota aquesta família tradicional que passa l'adolescència i ja van a ser mares. Creus que les noves generacions ja el tema de la maternitat no ho tenen com una prioritat? És a dir, no pensen en ser mares com a primera cosa per fer un cop se'n van de casa dels seus pares? Jo penso que sí, que no pensen en això. Pensen més en els seus projectes, en els estudis, a la feina. I ja quan tinguin tot això ja veurem, no?, si pensen. Molt bé. Col·lectius en xarxa. Ja disponible a la plataforma La Xarxa Més. També, Lluís, ho pensava, perquè, clar, segurament ho pensen més tard per la precarietat laboral que hi ha, per la dificultat de trobar una parella segurament estable, en el cas que vulguis ser mare amb algú altre i vulguis compartir-ho, i segurament això també dificulta que les noies vulguin ser mares molt joves, perquè segurament no tenen ni per mantenir-se elles fora de casa, imagina't ja per tenir una criatura, no? Clar, és que la societat canvia el prisma que fa canviar la societat és molt ampli. Llavors, quan des de que la dona entra en el món laboral i, a més, proposem, no?, que ocupin posicions de poder en unes empreses, etc., això acaba transformant també aquesta idea com preconcebuda i fins i tot marcada de quin és el paper de la dona a la societat, no? I acaba transformant, que penso que en cert punt és positiu i obre portes a noves maneres de ser dona, no? O d'ampliar, no?, la capacitat o el significat de ser dona a altres terrenys que són aquests, no?, els de desvincular-se d'allò tradicional i de, per exemple, ser mares. Sí, tens raó amb això que dius. I la veritat és que també hi ha una cosa que no us ho he explicat, però la nostra biologia va per una banda i la manera que vivim va per una altra. Llavors, la dona, fins a partir dels 25-30 anys, ja comença a baixar la seva fertilitat. I clar, nosaltres potser comencem a pensar en això als 40. Clar. I clar, també és per això que hi ha tants problemes, no?, per aconseguir ser mares. Clar, amb tot això, no sé si ara que ha sortit el llibre que està venent per Amazon, que és una plataforma molt gran i que arriba a molta gent, no sé si han començat a contactar amb tu altres dones per dir, doncs, escolta, em sento molt identificada amb el que has dit, o per demanar-te potser inclús consell per començar a sortir d'aquest bucle del fet de haig de ser mare, ho haig de ser ja, què faig, no? Sí, fa molt poquet que ha sortit el llibre, però ja tinc alguna ressenya i m'han dit coses molt positives, que molt bonic el llibre, que els hi ha ajudat molt, que els hi ha donat esperança, però també m'ha sobtat que m'han contactat gent que és pare i mare per dir-me, que jo això no esperava, per dir-me que gràcies per parlar de la pressió social, perquè ser pare i mare és molt dur i no es parla, que la pressió segueix després, en molts aspectes, llavors m'ha agradat molt. No, és que aquí també passa, Lluís, segurament que hi ha hagut mares i pares que ho han estat justament per la pressió social. Perquè potser els germans i germanes ja han estat pares, per tant ets tiet i no ets pare, perquè els companys de la teva generació ja han estat pares i tu encara no has estat pare. És a dir, que jo crec que al final una responsabilitat tan gran com portar algú al món i el motiu de fons sigui perquè la resta ho han fet, ostres, és heavy, És heavy. És heavy i penso que és molt interessant això que et diuen i que tu ressenyaves en la teva intervenció última, perquè és que és veritat, ser pare o ser mare o tenir fills a càrrec i filles a càrrec és una experiència trepidant i segurament molt emocionant, però que comporta una responsabilitat
molt gran i a vegades hi ha una pressió, hi ha pressions per totes bandes, clar, perquè tu al final tens una criatura que l'has d'ajudar a ser persona i a entrar a la societat i hi ha moltes coses, que jo sempre ho dic aquí, hi ha moltes coses que eduquen i hi ha coses que et demanen, bueno, que és un tema de molta responsabilitat i que necessiten molt de temps també. De fet, amb això que deies, estava pensant també no només en els amics o l'entorn proper, sinó amb els teus pares o amb les persones que estan per sobre teu, que també hi ha aquesta pressió de quan ens fareu avis. Bueno, és que potser no vull fer-te avi no perquè ho facis malament, sinó perquè no està dins de les meves prioritats, no? El fet de ser mare, que això també existeix, no, Raquel? El fet d'intentar complaure també els teus familiars més directes, no? Sí. De fet, en el llibre tinc algun cas que van sentir molt aquesta pressió i elles no volien ser mares. Ho tenien molt clar. Però l'important és que ho tenien superclar. Però si no ho tens superclar, és aquí on trobes que pots tenir dubtes i pots... Clar. Doncs és una realitat que avui estem coneixent en el col·lectiu d'en Xarxa, que ens faltava també, Lluís, tenir-la, escoltar-la i veure també que hi ha un moviment que justament el que defensa d'això, el fet de la no maternitat, no és que ho seré d'aquí un temps ni estic esperant el moment, sinó que no vull ser-ho, no? I tinc altres prioritats a la vida i per tant et pregunto una pregunta com molt oberta, Raquel, però quines prioritats o quines estan les teves prioritats un cop has apartat el fet de ser mare, amb què t'has potenciat tu? Doncs mira, ha sigut molt interessant perquè aquesta energia que jo estava ficant en això estava com bloquejada i ara m'he alliberat. Bueno, en el llibre explico tot el que he fet per arribar a aquesta alliberació i s'ha obert un munt de possibilitats. Bueno, una d'elles és el llibre i tinc molta feina amb el llibre, presentacions, aquestes entrevistes, o sigui, estic supercontenta, l'escriptura i després jo dono classes també i estic molt feliç. Que bé. Per replantejar-t'ho tot, escolta Col·lectius en xarxa. Hem de recomanar el llibre de la Raquel i a més hem de dir, Raquel, com a anècdota, però que és important que tu tens una dificultat visual i malgrat tot has tirat endavant aquest projecte. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Sí, la veritat és que sí. Jo és que sóc molt... Quan vull alguna cosa ho faig. Persistent, Sí, sóc persistent i no és que hagi trigat molt, escriure. No, poquet, sí. Però el que he fet és, com que tinc tot adaptat, el que tinc és aquest problema visual, que tinc visió reduïda, doncs avui en dia la tecnologia t'ajuda molt. I puc fer la lletra gran i així és com he pogut escriure. Que bé, has tirat endavant aquest llibre. Ara que ja tens aquest, no sé si penses en una següent versió o seguir escrivint. És a dir, t'ha agradat el tema d'escriure per d'aquí un temps potser escriure un altre llibre? La veritat que és que sí, m'ha encantat i... Enganxa, Enganxa, sí. Molt bé, doncs ho seguirem molt de prop. Raquel García, moltes gràcies per acompanyar-nos avui al Col·lectiu d'en Xarxa. Hem après molt de tu i ens has obert encara una miqueta més la nostra mira, que això és interessantíssim sempre que passa. M'ha encantat estar aquí, moltíssimes gràcies. Gràcies, fins la propera. Lluís, nosaltres marxarem amb música, com sempre. Sí, marxem amb Troye Sivan i Guitarrica de la Fuente, amb aquest In My Room que fa sortir fa poquet i que a mi m'agrada molt. Molt bé, doncs amb aquesta cançó marxarem. Gràcies a tots per seguir-nos. Ens escoltem la propera setmana a la vostra ràdio i també en format podcast. Que vagi molt bé. Adéu. Gràcies, Marçal CC, també a les vies de so. So in my head and I leave it like an unmade bed. Oh, I don't wanna clean up yet. Col·lectius en xarxa, un podcast de Lluís Rodríguez Lago i Manel Ferrer.